groga, el xut, diu l'àrbitre que no hi ha res, la tanquen, gol, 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 el 6, el dorsal número 7, sí, serà Dalmau, no, al final serà Pere a l'esquerra, Pere, dali, gol, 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 encara continua Washington, l'ajuda del seu company, ui, que bona ara aturada per el nou que serà com una bala, era Miguel Ángel Martínez la bala, ui, que bona, era ara perquè sigui el seu company, el dorsal número 6 de Besa, i gol, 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 gol. Dos sortides valentes que han evitat, molt valentes. que han evitat els ambos gols, i que bona era, i que bona dorsal número 5, el Construccions Miró, Moja que li dona, i això és gol. Eduardo cap enrere, aquest que li torna la pilota és Eduardo, quina aturada ara, portero que se la está llevando toda, soy Álvaro, la torna a tenir l'equip del Rolos, pot armar la cama,